Val. Doncs veig que pot ser una eina molt potent dintre de l'àmbit educatiu, que pots aprendre moltes habilitats i treure'n molts recursos, com a l'eina en si en realitat, no com a part d'altres assignatures, o que també pot ser un suport molt bo per als mestres com a eina per utilitzar-lo per un munt d'habilitats i de competències que dintre de l'escola serien molt necessaris en l'actualitat. Per exemple, el teatre et dona presència, et dona un aprenentatge vivencial i des de l'experiència. I el teatre també et torna al cos, no? O sigui, s'ha de treballar a partir de la corporalitat, perquè tu ets l'eina a partir de la qual expresses, comuniques, i per tant l'eina de treball no és un llibre, no és una cosa externa a tu, sinó que és la teva pròpia persona. Si l'educació vol tenir en compte la globalitat de la persona, doncs el teatre, a part de la seva multidisciplinarietat, doncs inclou tot aquest treball expressiu on hi ha les emocions, el cor, que diguéssim, la part més intel·lectual de la raó, que seria el cap, i el cos, que és el mitjà pel qual tu vius en societat, no? Llavors jo veig que el teatre dintre de l'educació seria una eina meravellosa que no és en l'actualitat. Jo no tinc el mapa general de Catalunya, ni sóc experta en com està tot arreu, però sí que és lògic que, tot i que forma part del currículum i de competències que es poden assolir a través d'aquesta àrea, l'expressió corporal, l'educació física, o parla específicament d'arts escèniques, però és com molt difús i sempre serà així fins que no hi hagi una formació per al professorat equivalent a la que hi ha doncs, en didàctica de la matemàtica, de la llengua, fins que els professionals de l'educació no coneguin aquesta àrea i s'alfabetitzin, no podran defensar-la ni podran veure-li un valor. Si no ho coneixes, no ho pots valorar. És només per la gent motivada o la gent que ha tingut aquesta possibilitat i aquesta habilitat a la vida, que no tothom la té, perquè no tothom parteix de les mateixes possibilitats de rebre una educació artística, que també parteix d'un punt de vista de que l'art és exclusiu de quan ja ho tens tot l'altre solucionat i no entén l'art com una cosa bàsica, que t'afecta la teva salut, que t'afecta a la manera com aprens i de la manera com vivim en societat, no? És a dir, que s'han de canviar com de paradigma de l'educació, saps? Des de molts àmbits diferents. I la primera pedra seria que els mestres es formessin per donar valor i que veiessin les possibilitats del joc dramàtic, que és el teatre en l'educació. Jo la meva feina principal és ser actriu, no? Ara m'ho ha demanat un alumne al curs, m'ha dit, però tu què ets? I li he dit, diu, de què treballes? Clar, he dit, tinc una companyia de teatre que està pensada per tots els públics, és a dir, que inclou l'infància, inclou els pares i els adults que els acompanyen. No està infantilitzat, que diguéssim, no està pensat com que els nens necessiten un contingut menys seriós o menys intens, no? Tot el contrari. O sigui, jo em defineixo com a actriu perquè a l'hora de fer això, el meu bagatge i la meva formació ve d'aquí. Específicament després m'he anat formant i he anat descobrint un món multidisciplinar que t'ofereix el teatre visual, que és el que inclou l'animació d'objectes, de titelles, la part escenogràfica. Nosaltres també fem servir el teatre de la paraula perquè ens sembla increïble també poder utilitzar la força que té la paraula, però a través d'aquí, de descobert aquesta multidisciplinarietat del teatre visual, vaig entrar en el món del teatre per tots els públics i sobretot específicament per canalla molt petita. I també després pensant que el que normalment treballem és per educació infantil, per educació primària, i aquí em comença a interessar tantíssim i al principi de la meva carrera professional també faig classes de teatre. Jo vaig rebre classes de teatre quan era adolescent i em fascinava fer teatre perquè era un espai on jo podia socialitzar, on jo podia fer amics, on jo podia expressar-me i totes les meves idees podien fluir on es treballaven les habilitats socials, no? I arrel d'això vaig dir, doncs jo també puc aportar-ho a altra gent, em dona una font d'ingressos, que és una feina que molta gent que estudia teatre, si li interessa i li agrada estar amb gent, pot acabar fent en un moment donat. I a partir de ficar-me aquí vaig dir, que resulta que ser actriu no és el mateix que ser profe, no? Són habilitats diferents. O sigui, l'ofici de mestre, de professor, de persona que està en la docència, requereix també un aprenentatge de totes unes altres habilitats que un actor o una actriu no té per què tenir. I d'aquí la pedagogia teatral, no? Que la pots aprendre aplicant-la i amb gent que t'acompanyi en aquest aprenentatge, o et pots formar en pedagogia teatral buscant-te la vida amb tot de... El que passa que com millor sigui la formació i més estructurada i més valorada i més dintre d'un encaix, més es podrà desenvolupar. Tu ja pots dir a la universitat, mira, has de fer joc dramàtic, has d'aprendre recursos teatrals, expressió corporal, però si no veuen que això acabarà sent a l'escola un espai obligatori, que diguéssim, per donar oportunitats a tothom,
ja es percep diferent. A vegades s'entén el teatre a l'escola com una utilitat, un ús utilitari, no? Per produir un espectacle, perquè queda bé davant de les famílies, perquè et soluciona el Sant Jordi, perquè et soluciona el Nadal. Això és una visió com a molt seca, no? Però moltes vegades acaba passant això, no? Igual que amb la poesia, que sembla que només per Sant Jordi. Ve molt d'una visió de no entendre la diferència entre el teatre com a recurs per l'educació on el nen és al centre, és a dir, que adapto les coses perquè aquell nen es pugui desenvolupar i faig que el nen s'adapti en aquesta obra de teatre que he triat jo, profe de teatre o profe de català o profe del que sigui, per lluir al centre, per lluir al curs o perquè tinc una idea de que potser així s'ho passaran bé, amb tota la bona voluntat del món, però sense el coneixement de que una cosa és el joc dramàtic i l'altra és el teatre. I hi ha autors que ho expliquen també, no? Com el Thomas Motos, com la Cesca Vela, com tants autors dintre de la pedagogia teatral que fan les dues columnes perquè quedi molt clar. Teatre en l'educació, l'important és el procés, la presa d'habilitats, no és l'especialitzar-se en la tècnica. En canvi, en el teatre, professional o amateur, l'objectiu és la representació final. L'objectiu és apresa de la tècnica. El públic està diferenciat de l'intèrpret. En canvi, a l'escola no, és intercanviable. Es fonamenta en l'experimentació i en la descoberta personal. Habilitats socials, habilitats d'autoconeixement, de com estar tu en societat, com llegir els elements expressius, com parlar en públic, no només perquè puguis fer una defensa amb una feina, sinó perquè les persones parlem, no? Tot això afavoreix a tenir una vida i un desenvolupament més integral. No estic parlant específicament d'una metodologia, sinó d'una idea d'entendre el teatre. Una cosa és, jo puc dir, faig teatre a l'escola, esclar que sí, el teatre és la font, no? Tu pots fer teatre dictatorial i autoritari, pots fer teatre i dir, ara recitareu un poema i sortireu aquí davant de la pissarra i humiliar aquell nen o nena i que ja mai més vulgui saber res amb el teatre. Això és la metodologia i aquesta és l'habilitat del docent de la pedagogia teatral, de com entens tu com donaràs la classe, no? És a dir, si l'entens d'una manera que es treballa a través de la cooperació, que el teatre afavoreix molt la cooperació, però si tu no tens aquesta pedagogia ni estàs per aquí, el teu objectiu és un altre, pot ser una metodologia molt com si diguéssim, que talla la creativitat. No hi ha formació, això una, i dos, superimportant, que no forma part de l'educació formal. Sí, forma part del currículum, però si algú mai a la vida fa res a l'escola de joc dramàtic, no passa res. Si a l'escola tu tens l'àrea de música, que ja té el títol, o tens matemàtiques, o fas per projectes i expliques que aquí fas una part matemàtica, una part lingüística, no hi ha el profe de joc dramàtic. No hi ha l'especialista que pot amb els altres, però tots els profes han fet alguna cosa d'educació física, alguna cosa de música, alguna cosa de matemàtica. Fins i tot per entrar a la carrera es fan unes proves de capacitació lingüística, matemàtica, i la part aquesta de les habilitats socials, del portar un grup, del parlar en públic, de tot això que et donarien les habilitats del treball amb el joc dramàtic, si no forma part de tota aquesta estructura educativa que arriba a tothom, que és l'educació formal, hauran de continuar havent-hi motivats. Però clar, llavors què passa? Que hi ha professors a dintre les pròpies escoles o mestres que poden, sense cap mala intenció, no donar el mateix valor a això i veure-ho com una cosa antiga, amb aquesta concepció que les arts són per les èlits o per qui s'ho pot pagar, perquè s'associa a algú que no és tan imprescindible com menjar i dormir i aprendre a parlar un idioma. Però és que tu, quan estàs fent joc dramàtic, estàs aprenent a parlar l'idioma, igual que si estàs fent català. És perquè nosaltres hem tallat l'educació en trossets i hem dit això serà català, això serà castellà, això serà anglès. I en canvi l'art dramàtic és com... O sigui, la font de treball és la vida, no? I ets tu. Llavors, ostres, com desaprofitarem això, no? A mi em fa moltíssima il·lusió, perquè generalment no treballo fent classes amb aquest format, no?, de 2 dies així intensos, amb gent que ja treballa de mestre durant molts anys, o educadors socials, o gent que està en contacte amb canalla, de diferents edats, o amb diferents col·lectius, i que volen aplicar això, no? I em sembla meravellós. Faig classes de fa molts anys com a professora associada, és a dir, que vaig així com una mica bolet, puntualment, a la Universitat de Vic, que sí que hi ha aquesta assignatura per als mestres d'educació infantil i primària, de joc dramàtic o expressió corporal, i el que jo veig aquí és moltes ganes d'agafar recursos per als seus alumnes, perquè ells veuen que han tastat en algun moment coses i se'ls generen preguntes, no? Com podria fer això millor? Com podria jo explicar aquesta història que, ostres, és que quan trec aquest objecte o aquest titella,
hi ha màgia. O quan començo a explicar una història, com ho puc fer per captar més l'atenció i a partir d'aquí, és una font d'exploració brutal per aprendre qualsevol tipus d'àrea, no? O com jo, com a mestra, puc tenir una millor expressivitat, em puc comunicar millor i llavors venen aquí i aprenen coses que a mi em semblen que jo aprenc més que elles, saps? Perquè, clar, et demanen i et fan... Sí, és molt xulo.